El que fem ara és desplaçar-nos per la xarxa viària del territori. Deixem de banda tot el que té a veure amb art, amb patrimoni, com fem cada 15 dies amb el nostre col·laborador Damià Amorós. Avui parlem de periodisme perquè demà dos companys periodistes presenten a Tarragona una memòria sobre el paradigma comunicatiu de proximitat a les comarques de Tarragona. I és per això que establim un punt de connexió amb els estudis de la nova ràdio de Reus. Allí tenim a la nostra companya Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dilluns. Molt bona tarda, Eduard, igualment. De ressaca encara, Angie? Sí, home, sí. Per què no? De ressaca. Molt guai. De ressaca. L'Angie ja ha posat el qualificatiu guai. Jo n'hagués posat un altre, però no passa res. Si vostès volen gaudir d'això tan guai, el que volen fer és buscar, fer el xafarder al nostre servei de ràdio a la carta, que segur que sortiran satisfets, perquè hi ha dues hores de programa especial des de l'Orfeo Reusenc d'ahir diumenge, en què ens ho vam passar molt i molt bé. Deixa'm, Angie, que m'aturi també els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, que allí tenim el nostre company, l'Adrià Requesens. Adrià, bona tarda, bon dilluns. Bona tarda. De ressaca tu també o què? Recuperat. Recuperat. L'Adrià abans d'anar a dormir va prendre's un paracetamol i avui s'ha despertat amb molta energia. Escolteu, deixem de banda ara el Dia Mundial del Teatre, ja anirem recordant tota aquesta gesta d'aquest diumenge. Centrem-nos avui en aquest llibre, en aquesta aventura periodística, com dèiem ara, Angie. Correcte, i és que els periodistes Josep Maria Arias i Tomàs Carot han aprofitat la seva jubilació i han decidit fer memòria i han escrit el que per ells és una radiografia periodística del nostre territori. Avui ens presenten aquest llibre que s'anomena De l'Olivet i el teletreball, mig segle de periodisme i comunicació de proximitat al Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre i Baix Penedès, i Covid-19. I per això saludem a tots dos. Molt bona tarda i benvinguts. Bona tarda. Bona tarda. Complicadíssim deu ser, en tan poques pàgines, haver de recopilar 50 anys de professió, no, Josep Maria? Sí, sí, realment hem estat molt agosarats perquè intentar resumir amb 300 i pico pàgines que té el llibre, perquè els llibres són finits, la història de mig segle al territori, amb moltes experiències molt riques i molt diverses, és complicat i, per tant, hem fet una radiografia en alguns moments bastant superficial i amb algunes llums i algunes ombres i segur que amb algun oblit. Per això, com que érem conscients de la limitació de l'espai físic, de la versió impresa, des del primer moment ja hem estat treballant amb la construcció d'una pàgina web que es presentarà més endavant i que contindrà una versió digital d'aquest mateix llibre. Per tant, ens donarà l'oportunitat d'esmenar possibles errors o mancances que es puguin identificar, perquè, com dius tu, hem estat molt valents. Ens semblava que era un període en el que hem passat moltíssimes coses significatives, però, evidentment, hem estat surfejant sobre aquest... que no és un llibre d'història, és un llibre de memòria del periodisme que s'ha practicat i que es practica tant al Camp de Tarragona com les Terres de l'Ebre, Baix Penedès, vull dir que és ampli pel temps que abarca i també és ampli per les singularitats que tenen cadascun d'aquests territoris. Abans d'avançar-nos i endinsar-nos de ple també en el tema de la web, volem començar pel principi, no? Tomàs, quin va ser el punt de partida per aquest llibre? Mira, el punt de partida ha estat sempre, normalment, una taula compartint un dinar, habitualment, que fèiem el Josep Maria i jo regularment des de fa molts anys, cada 3 o 4 mesos, i d'aquí va sorgir el que la nostra vida pensàvem que havíem de compartir-ho i deixar per escrit el que són anècdotes, el que són fets rellevants i, com deia abans el Josep Maria, que tot no hi cap, hi ha unes limitacions, el que també ens ho hem plantejat és una mica com deixar escrit sumarialment tot el que són aquests 50 anys d'evolució, de canvis de dinàmica, perquè es puguin fer investigacions posteriors en més profunditat, no? I constatar el que és essencial.
Com diu el petit príncep, allò que és essencial no es veu en els ulls, però allò que és essencial és que el periodisme és igual fa 50 anys que ara. És a dir, s'ha de contrastar, s'ha de contextualitzar, i aquest és l'ofici que augura un bon futur de la professió, malgrat totes les amenaces que hi ha. Amenaces i situacions de vegades que no controlem i que ens han ensenyat també a fer periodisme o a comunicar d'una manera diferent. I, per exemple, la pandèmia que estem a punt de deixar enrere o en vies de superar en seria un exemple i uns testimonis aquest espai, carrer Major. La Covid-19 és un afegitó que ja us insinuàveu que arribava el 2019 o no? No teníem, com ningú de nosaltres, teníem una bola de vidre per saber aquesta amenaça que finalment es va convertir en el desastre de la pandèmia. El que passa que ens va enganxar justament en ple procés de producció, d'elaboració, de recerca, d'informació, de contactes amb persones professionals i mirant arxius, i ens va semblar que tancar el llibre amb el que estava caient quedava una mica coix, no? I aleshores ens va semblar que era oportú fer alguna reflexió. Hi ha un capítol específic dedicat a l'impacte de la Covid en el sector de la comunicació, que el que ha fet, i això, si teniu el gust i les ganes i la paciència de llegir el llibre, ho podreu veure més en detall, el que ha fet és accelerar processos que ja es venien donant. De fet, si no em falla la memòria, hi ha un titulet que diu que plou sobre mullat. I, per tant, doncs, és d'accelerar el procés de canvis en les dinàmiques laborals. O sigui, el teletreball és una cosa que ja s'havia fet antigament amb els corresponsals que treballaven amb l'Olivet des de casa seva i amb paper carbó per fer còpies, fins a canvis laborals i canvis en el sistema de valors del periodisme, que essencialment, com deia el Tomàs, es mantenen o s'haurien de mantenir. I a vegades tenim dubtes de que s'hagin mantingut i jo penso que hem de fer una revisió. Però el de la Covid va ser totalment, no improvisat, va ser una reacció buscant, des de l'òptica dels autors, ser coherent amb quan sortiria aquest llibre, no haver parlat de l'impacte que ha tingut a l'hora d'afablir projectes, a l'hora d'obligar el paper a digitalitzar-se, a l'hora d'obligar els digitals a buscar quelcom diferent, a endinsar-se més en el món del multimèdia. I, per tant, la resposta és no ho teníem previst i ens va semblar, i per això som periodistes i això és inherent a l'ofici, que havíem de reaccionar i per això va ser un capítol no previst, però que ens va semblar que era sensat d'afegir. Tomàs, aquest és un dels capítols. 50 anys, aquest recull de 50 anys, com l'heu plantejat el llibre, què hi trobarem i com està estructurat? Bé, l'hem periodificat d'acord amb uns paràmetres que hem cregut que són vàlids. És a dir, no hi ha una seqüència cronològica, per exemple, cada 10 anys o el que sigui. Comença amb la dictadura i acaba amb el 77, amb les primeres eleccions. Comença el 69. Per què aquell any? Perquè havíem de tancar el 2019 i feien els 50 anys. A més, vam trobar dos fets que podien servir de perxa per a justificar-ho. Era, per una banda, el naixement de Claxon, aquí a Tarragona, un gratuït de llarga història i implantació, i després que un dels que ha contribuït en el projecte a través de la Càtedra d'Excel·lència en Comunicació, que és en Repsol, resulta que al Delta es començaven les primeres prospeccions petrolíferes, que això va donar lloc a molta informació sobre el tema i controvèrsia en el territori. Per tant, ens semblaven dos punts de partida interessants. Després, el 77, la democràcia, amb l'eclosió de setmanaris, de replanteig de tots els informatius a les emissores. Després ve, hi ha un període més de consolidació, però de creixement de molts de mitjans, sobretot de ràdio i tot, fins que arribem ja gairebé al que seria internet, després l'eclosió dels digitals i del món digital, que és el més recent.
dins de cada capítol. A veure, hi ha una referència per contextualitzar els fets històrics més importants i rellevants que considerem, i després una cosa que resulta, si més no, curiós i interessant, que és l'evolució de la ciència i la tecnologia aplicada a la comunicació. Perquè, per exemple, clar, gairebé anàvem en tantam al principi, bueno, tantam no, però la Olivetti escrivíem una crònica en un paper blanc, enviàvem un segell, dic, amb un sobre, amb un segell per correu, i que, és clar, quan arribava a redacció passaven 2 o 3 dies, allà s'havia d'editar, per tant, la notícia podia sortir al cap d'una setmana. La gent jove diu, i on estava la frescura de la notícia? Doncs estava en que, precisament, com hi havia dictadura, si no s'explicava això, només hi havia la veritat oficial, no? I una mica conjuguem i totes aquestes coses, l'evolució de premsa escrita, de ràdio, de televisió, després incorporem gabinets de comunicació, incorporem els fotoperiodistes com a elements gràfics, descrivim tots els procediments de treball i canvis que es van registrant, i vaja, una mica tot això. Per tant, per arribar a l'essència del llibre, l'hem d'entendre com el recull d'experiències professionals de companys del mitjà o del sector, o més aviat com una mirada subjectiva? Jo crec que si haguéssim de buscar les fonts principals del llibre, n'hi ha una que hem de reconèixer, i per tant, nosaltres hem fet aquest llibre, però dues companyes o dos companys de la nostra generació o posterior probablement l'haguessin enfocat de manera diferent, i per tant hi ha un exercici de memòria personal del Tomàs i meva, i després hi ha, diguem-ne, la hemeroteca, els arxius i els fets objectius de persones. Per tant, no és un inventari, però sí que hi ha una referència a persones que en moments determinats van fer contribucions des de la nostra òptica significatives i projectes. I per tant, són aquesta barreja de fons de la memòria i, evidentment, de la visió que en tenim nosaltres. I això jo ho he de dir clarament, o sigui, no està tot un llibre d'història, no tenim l'ambició. Nosaltres no ho som historiadors, som periodistes. I, per tant, el que expliquem és la nostra vivència, en alguns casos en primera persona, en d'altres casos a través dels arxius, i hi ha moltes aportacions de professionals en actiu, d'altres jubilats, que de diferents generacions, a més, que ens expliquen, per exemple, hi ha un apartat que parla de l'evolució de la professió, no? Doncs, evidentment, això és una mena de teixit, no? És com fer una bufanda en la que hi ha molts ingredients. No només n'hi ha un, no només és l'òptica. Nosaltres hem estat directors d'aquesta orquestra, hi ha col·laboracions, a més, hi ha un apartat molt significatiu que es diu Mirades Personals, en el que vam demanar a diferents periodistes amb llarga experiència que fessin una mena de detall específic, parlant de ràdio, parlant de televisió, parlant d'internet, parlant de fotoperiodisme, parlant de la professió, de l'experiència de periodista, que em penso que complementa i, per tant, és una obra molt coral. Els autors som nosaltres i, per tant, som els responsables de tot el que no està bé, sí, però el mèrit del contingut d'allò que està bé és un mèrit compartit amb molta altra gent, no? I jo crec que és la manera de fer periodisme. Al final, és un llibre fet per dos periodistes, pensat pels periodistes, sobretot per la gent més jove, que tinguin consciència de que l'ofici té un contínuum amb pujades i baixades, perquè hi ha coses que nosaltres reivindiquem que s'han de posar damunt de la taula. Abans el Tomàs parlava de l'ABC del periodisme, no? Contrastar la informació, és a dir, buscar més d'una mirada abans d'explicar una cosa, no? I sobretot està pensat en els periodistes joves. Amb les converses aquestes que teníem, que deia el Tomàs, amb aquests dinars amables per parlar de les batalletes de la nostra història, teníem molt present els futurs periodistes. Potser perquè jo també, en una època de la meva vida, vaig ser professor a la facultat i tenia alumnes de periodisme, i em va semblar que calia que disposessin i que està a la seva disposició. En tot cas, jo espero que no sigui una lectura obligatòria, ni molt menys, però que tinguin a la seva disposició una mirada del que ha passat amb el periodisme perquè descobreixin que el periodisme no s'ha inventat amb les xarxes socials. Les xarxes socials són una eina potentíssima que ha canviat tot el mapa, però hi ha un fil conductor
que té a veure amb el paper socialment molt rellevant que tenim les periodistes i els periodistes. No? I això és el que ens ha de guiar. Nosaltres fem una mirada molt del passat, mirem el present, apuntem algunes coses de futur i, evidentment, aquesta és una sinfonia. Ens agrada molt definir el llibre com una sinfonia inacabada que probablement esperem i desitgem que en la seva versió digital i en la pàgina web, quan la presentem, veurem que disposarem d'una eina per actualitzar-ho, perquè ara estem parlant dels 50 anys, però és que segur desitgem que n'hi hagi 50 o 150 més i que hi poder reflectir sobretot l'experiència molt particular que ha tingut el territori, que a vegades no s'ha reconegut prou. Ara que feies menció a aquesta particularitat del territori, com bé dius, abarca molt de terreny aquest llibre, i també que parlaves d'aquest ABC del periodisme, m'agradaria saber quins són els aspectes més rellevants en la comunicació local, en el periodisme del Camp de Tarragona. Tomàs, et toca a tu. Els aspectes més rellevants... Bé, el periodisme de proximitat en si mateix ja és una rellevància. És a dir, tot el periodisme neix del periodisme de proximitat. És més, quan no hi ha corresponsals, què fan els mitjans? Envien enviats especials, no? Per tant, aquesta és la rellevància. Que, encara que sovint, des d'aquests grans mitjans, de vegades els corresponsals se'ls utilitza en el mal sentit de la paraula, de que és el corresponsal, ja li col·locarem. No, quan un periodista de proximitat elabora una notícia és perquè considera que allò és rellevant i que és important, no? I aquest paper s'ha anat entenent i assolint des de tots els punts de vista. Per exemple, el Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre. Terres de l'Ebre hi ha un fenomen curiós i és que tot el procés de mitjans d'allà ha portat a una unificació, és a dir, ha enfortit un grup de comunicació, que és l'Ebre, tenen setmanari, ràdio, televisió, de projectes provenents de diferents èpoques i des de diferents ideologies. I com a grup han ajudat a implantar el concepte Terres de l'Ebre. Per tant, aquí hi ha una mica aquest binomi d'interacció entre periodisme i territori i societat, perquè abans era el Baix Ebre, el Montsià, tal, però com a unitat Terres de l'Ebre és un concepte nascut al periodisme de proximitat de les Terres de l'Ebre. Aquí al Camp de Tarragona, clar, potser per la capitalitat, les cocapitalitats amb altres coses, pel fet que hi hagin administracions, universitat, un munt de coses queda potser més diluïda. Pensem, per exemple, que en origen, al principi dels anys que comença el llibre, doncs les dues emissores privades estaven a Reus i a Tarragona n'hi havia una de pública. Per tant, aquesta era la realitat de la ràdio i de seguida, amb l'arribada de la democràcia, es va poder, les privades, fer els seus informatius molt importants, que van tenir una àmplia implantació, que han creat escoles de periodisme. Després han vingut altres publicacions, diàries, setmanals o d'altres freqüències, que han enfortit i han donat vigor a aquest teixit social i comunicatiu. L'evolució també de professionals és estratosfèrica, perquè dels corresponsals que havíem en aquells anys de la premsa de Barcelona als redactors que hi ha actualment en mitjans locals implantats i consolidats, és bestial. I un altre fenomen a posar de manifest, i és que als inicis el 99% érem homes periodistes i ara, no diré el 99%, però un bon nombre de periodistes són dones. Sí, jo penso que la feminització és una de les coses que es detecta, perquè aquest llibre no només és de memòria, també observem canvis que s'han produït els últims anys i algunes mirades de coses que passaran probablement més endavant. Hi ha un cas curiós, no només la transformació que ha provocat el món digital, que ha posat en tensió els mitjans tradicionals. Això ha obert moltes oportunitats. O, per exemple, el cas de la ràdio.
És a dir, s'identifica i no s'aprofundeix excessivament, però s'identifica que la crisi o la transformació de les emissores de ràdio privades, i això ne tenim testimonis a tot arreu, ha estat diguem-ne, substituït per la força que heu recuperat les emissores de ràdio municipals o associatives, com el cas dels estudis de la Nova on estic ara, i que ha fet que hi hagi un continu, malgrat que algunes coses s'ha canviat. És a dir, allò que estava en mans exclusivament dels mitjans tradicionals, la transformació digital amb la universalització ha trencat aquesta dependència dels únics que tenen capacitat legal o econòmica per fer una emissora de ràdio, tenen l'exclusiva. No, això ha canviat radicalment. I si haguéssim de demanar alguna cosa, és dir, tot això està molt bé, que canviïn els formats, que canviïn la tecnologia, però sobretot pensem, i per això quan el Tomàs parlava de la contextualització, al final jo estava pensant és que periodisme sense realitat no té sentit. Si el periodisme no és allò que l'Angi o l'Eduard o jo o el Jordi o qui sigui pot pensar, no. El periodisme és la capacitat i la responsabilitat d'interpretar allò que passa al teu voltant. I per tant, el periodisme que s'ha fet, el que es fa i el que es farà, hauria de ser un reflex de la societat i d'un compromís no només dels periodistes. Aquesta és una altra de les conclusions que traiem al llibre, en el que ens adonem de que la majoria de nous projectes o projectes alternatius són més fruit de l'esperit aventurer i voluntariós de les periodistes i dels periodistes que no pas dels empresaris convencionals del món de la comunicació. Hi ha algunes excepcions, però el gruix de mitjans locals nous, de nova generació, diguem-ne, o estan impulsats per ajuntaments o estan impulsats per grups de gent doncs, que es juguen el sou i el físic per tirar endavant aquests projectes. No? Un altre aspecte rellevant en aquesta trajectòria, en aquests 50 anys, suposo estareu d'acord, és la implantació no, dels estudis de la URB aquí a Tarragona. Bueno, evidentment, vull dir, és un factor molt rellevant. Hi ha un abans i un després, en molts sentits, no solament pel fet de que cada any surten graduats i periodistes i graduats d'altres professions vinculades a la comunicació, per això també parlem de periodisme i comunicació, però ja a l'inici, clar, hi havia una única escola oficial de periodisme a Madrid. Després en va haver una a Catalunya, també val a dir un més progressista. Després una de l'Opus Dei a Navarra. Després hi havia una escola reconeguda privada que es va homologar. Després ja va venir l'Autònoma. Per tant, poc a poc, ara hi ha molts estudis de periodisme, solament a Catalunya, però el fet de la URB d'implantar estudis aquí va ser un fet important. I val a dir que per la meva experiència primer d'estudiant a l'Autònoma, però després veient aquí els mitjans, lògicament que també ha evolucionat la societat, no? Però clar, jo vaig fer pràctiques de televisió 2 hores en tota la carrera i ara hi ha estudis i tens tu la càmera i bueno, clar, que llavors les càmeres anaven totes amb rodetes i va, era una altra història, però de ràdio igualment hi havia un estudi de ràdio i si tenies sort fes pràctiques un parell de tardes. Nosaltres ja hi treballàvem a la ràdio i per tant ja sabíem una mica del que anava, però els estudis han vingut a portar, a qualificar l'ofici, diria, i a portar talent i després a una cosa molt important, perquè jo des del primer moment he volgut tenir i he tingut gent en pràctiques perquè és una cosa que l'aprenentatge és recíproc, és a dir, l'estudiant aprèn el que és el dia a dia, però també nosaltres aprenem per amb les coses noves del futur i tenen sabentes, sobretot en aquests moments de transformació tecnològica galopant. No? I tant, i em penso que en som tots i totes testimonis, almenys amb un equip tan jove que fa possible un espai radiofònic col·laboratiu com aquest, el carrer Major. Haurem de deixar-ho perquè d'aquí 2 minuts tenim pausa publicitària. En tot cas, no voldria pas acomiadar-nos sense recordar que el llibre es presenta demà. El Paranimf de la Universitat Rovira i Virgili serà a partir de les 7 de la tarda i anirà a càrrec de la periodista i col·laboradora habitual d'aquest programa, la Cinta
Bellmunt. Dimecres la presentació serà al Museu de Tortosa i no sé si, Josep Maria, teniu previstes més parades, sí, sí. No sé si... Hi ha dues. Reus... N'hi ha una que ja està programada, que és el dia 11 d'abril al Centre de Lectura de Reus, a 7:45. I estem buscant dia i hora per fer-ne un altre al Vendrell. Aquestes són les dues que tenim en cartera. Una ja està confirmada, aquesta de Reus, ja us ho podeu apuntar a l'agenda, perquè aquella gent que no ho vulgui o no pugui anar a Tarragona o a Tortosa, doncs tindrà l'oportunitat, si vol, de venir a Reus. I si no, també el llibre estarà a disposició a les llibreries i qui vulgui i tingui ganes, doncs nosaltres encantats de la vida. Amb això no guanyem un duro nosaltres, ja us ho dic a l'avançada. Sí que vam aconseguir que gràcies al patrocini de la Càtedra Huerva Repsol i de la Diputació de Tarragona, no ens costi diners. És a dir, que ens han fet càrrec de totes les despeses de producció i d'impressió del llibre i de construcció de la pàgina web. És una aportació que fem nosaltres en tota la modèstia del món i en tota la generositat del món perquè us ho mireu i ens feu tots els suggeriments i totes les crítiques agudes i per haver. Ens anotem aquesta data, la de Reus, la del Vendrell, quan sigui el moment, doncs, també en farem menció, incorporarem les presentacions a les agendes que cada dia repassem abans d'acabar el programa, de l'Olivetti al Teletreball, mig segle de periodisme i comunicació de proximitat al Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre i Baix Penedès, 1969-2019 i Covid-19. Josep Maria Àries, Tomàs Carot, gràcies per compartir-ho amb nosaltres. Enhorabona. Gràcies a vosaltres. A vosaltres. I gràcies també a Angie Aramayo i Adrià Requesens des de la nova ràdio de Reus i Ràdio Ciutat de Tarragona. Ho hem de deixar aquí, que acabeu de passar un molt bon dilluns. Fins demà. Fins demà. Fins demà. Fins demà.